Col·lectiu de Persones Adultes d'Eivissa i Formentera, per part de la Regidoria de Benestar Social, presentat oficialment el passat dimarts 10 de desembre, el professorat del CEPA Pitiuses, reunit en assemblea, vol manifestar. Estem sensibilitzats amb la problemàtica que suposa la manca d'un habitatge i de cobertura d'altres tipus de necessitats més bàsiques.